El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha ordenat la demolició d'un edifici que hi ha entre el carrer Londres i Villarroel que no compleix la normativa de les zones verdes i equipaments. De fet, els veïns ja van intentar evitar que es construís fa 4 anys, però no ho van aconseguir. La llei els ha donat la raó, però ara es troben amb un problema, perquè demolir-lo podria afectar una escola i una llar d'infants. Els alumnes del CEIP Mallorca no han notat cap diferència. Han fet classe de manera normal i s'han divertit a l'hora del pati, sense cap tipus de preocupació, tot i que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha ordenat la demolició de l'edifici. Un grup de veïns va presentar la denúncia en considerar que el projecte municipal no respecta la normativa pel que fa a equipaments i zones verdes. Tant el director de l'escola com els pares es mostren preocupats, però confien en que l'enderroc no es tiri endavant. A estas alturas me parece disparatado eso, con el colegio funcionando. Eso, yo no sé de dónde parte esa iniciativa, pero parece... francament. Em sembla que les coses no es van fer bé des d'un principi i espero que això acabi d'una manera que els nens no surtin perjudicats, que són els principals perjudicats en aquest sentit. S'entrarà en raó i encara sigui a canvi d'algunes contraprestacions o alguns equipaments de jardins en un lloc proper, doncs tota la cosa s'arribarà a un acord sense cap dubte. L'edifici fins i tot va rebre el Premi Ciutat de Barcelona d'Arquitectura el 2006, otorgat pel propi Ajuntament. El consistori ja ha presentat un recurs de nul·litat contra la sentència i assegura que no es produirà la demolició de l'escola. De la seva banda, l'oposició critica la prepotència amb què s'ha portat tot aquest procés. Crec que els equipaments docents està fora de dubte que continuaran perquè fins i tot no estaven dintre dels equipaments impugnats per part dels veïns i per tant jo crec que això no plantejarà excessius problemes. I els problemes sembla que es concentren en l'habitatge per joves. Hi ha ocasions que dius, bueno, escolta'm, si és igual perquè ara ja no hi ha res a fer, perquè vostè ara no ho enderrocarà pas. Home, jo crec que és de molta incompetència i el mínim que pot fer quan hi ha una situació com aquesta, quan es produeix una situació com aquesta, el mínim que pots fer és demanar perdó. Tot i que l'escola i la llar d'infants estan afectades per la sentència, aquesta es refereix en primer lloc als 45 pisos de protecció oficial annexos al complex educatiu i que encara no han pogut ser adjudicats. Els veïns estan ara a l'espera que l'Ajuntament se'ls adreci per començar les negociacions. Els enamorats